possiblement tots al llarg de la nostra vida patirem una lumbàlgia i per tant tindrem aquest mal d'esquena. I per tant, com que és molt, molt prevalent, ens afecta amb un tant per cent molt, molt alt. L'usuari, quan té mal d'esquena, el que fa és ens ve a veure nosaltres l'explorem, valorem com és aquesta lumbàlgia, l'assessorem. A més, ara també tenim el paper del fisioterapeuta a l'atenció primària, que si aquesta lumbàlgia persisteix més de 6 setmanes, ens pot ajudar visitant aquest pacient i que participi amb grups, amb altres pacients que tenen la mateixa patologia, fent exercici terapèutic per tal de millorar aquesta lumbàlgia. La guia de la lumbàlgia, en el fons, recull com hem d'actuar tots els professionals que podem atendre en aquest pacient al llarg de tot el seu, no?, la seva continuïtat assistencial, i per tant ens ha de donar eines per saber què hem de fer en cada moment.